Avui la idea era poder aterrar i fer un pas més de concreció, parlar de fiscalitat i gènere, de pressupostos i sobretot d'ordenances fiscals, municipals, de si podem fer alguna política pública a nivell municipal que realment incideixi en disminuir les desigualtats de gènere, quines serien aquestes, no? Quines polítiques fiscals podrien ajudar a fer una, bueno, una transformació feminista a la nostra ciutat. L'Elisa Covelo, ens parlarà de l'anàlisi que ha fet de l'informe d'impacte de gènere dels tributs i preus públics a la ciutat de Barcelona. Bueno, hola a totes. Abans de res, ubicar una miqueta... Jo no vaig poder assistir perquè estava treballant a la sessió de la Sandra, però me l'he mirada també per veure quins coneixements compartim, no, també, i d'on partim, el que tinguéssim en comú. Durant tota la presentació, atureu-me o digueu-me tira, que perquè depèn molt el grau de profunditat, no? És un tema que a priori pot semblar un pèl complex o inaccessible, no? Que és la fiscalitat municipal i de més. La idea és fer-ho com molt entenedor i molt aplicat a la quotidianitat, no? Que és també el que ens interessa també és els feminismes, veure com impacta en la nostra vida quotidiana tot això. Però atureu-me, interrompeu-me, pregunteu-me, si algú ho explico massa ràpid, que a vegades ho faig, em dieu, espera un moment, no? Llavors amb això, jo sí que voldria també, bueno, jo sóc l'Elisa Covelo, vaig començar a treballar en temes d'economia feminista i aprendre molt amb les dones del Salvador, d'aquí va començar com el meu enllaç més fort amb aquest procés de treball, no? És un tema que m'apassiona, també ho veureu, perquè se'm nota quan explico. Jo sí que us volia demanar, som unes quantes, però si us podeu molt ràpid, no, presentar i dir també vosaltres, més enllà de la sessió anterior, si teniu alguna relació també per ubicar-me i jo fer una miqueta un pèl de termòmetre, no, de com estem amb aquest tema, si us ve de nou, si no, si, etc. Però la idea inicial és introduir una mica... Això de l'economia feminista, que ho està parlant amb la Sandra, com ho apliquem a la governança de la ciutat? No? Ho farem a través d'un exemple molt concret. Cal tenir en compte que es pot aplicar des de tots els àmbits, és a dir, es pot treballar des de mobilitat, es pot treballar des d'educació, es pot treballar... Aquí parlarem de fiscalitat avui, no? Però ens servirà com a exemple per veure com tot això ho aterrem. No? És aquesta la intenció. Introduiré una mica el cas pràctic, que és una mica l'informe aquest o aquest anàlisi que hem volgut fer... Jo crec que és una aproximació, que és un primer pas de molts passos que hem de seguir fent, no? Sobre el tema de fiscalitat aplicat a les ordenances municipals. És a dir, com des de l'Ajuntament podem gestionar amb certa mirada o amb més mirada d'economia feminista els tributs, els pressupostos, les taxes... Bueno, anirem veient què és cada cosa, no? Per no quedar-nos en l'abstracte i baixar-ho, parlarem de l'IBI, que és una de les coses que hem analitzat. Parlarem de quines altres hem analitzat, però entrarem una miqueta en més detall amb l'IBI. Perquè a mi almenys, jo no sóc economista, i a mi, per tant, m'ajudaràs també en algun moment i em corregiràs si... A mi m'ha servit molt també aterrar-ho, o sigui, fer aquest procés, hem treballat amb economistes en aquest procés, però baixar-ho molt a lo concret i a lo quotidià, que és el que dèiem al principi, no? O sigui, veure com la fiscalitat pot tenir un impacte molt directe amb la meva vida, no? No que sigui aquest ente abstracto que a vegades succeeix amb l'economia, que sembla que està en un nivell que no controlem gaire, no? Sembla que no vagi amb nosaltres. Farem un petit repàs també de les idees com força que surten de l'informe, més allà de l'IBI, no? I les principals recomanacions i sobretot reptes de futur, no? Perquè la sensació que tenim és que és un moment d'oportunitat, no? Per treballar això, per poder començar a pensar plegades com apliquem això a la pràctica, però també crec que és important dir que és un exercici de molta creativitat en el sentit que té pocs precedents. No? Per tant, ens toca pensar juntes, ens toca equivocar-nos, crec també, no? I començar aquest camí. Per tant, no és com l'informe, és un procés de treball que crec que comencem ara. Jo, per estar còmode sempre, abans d'una presentació, m'agrada molt col·locar aquesta idea que es diu el coneixement situat, que bueno, ve a ser algo tan senzill com que
això que pot semblar un informe, un estudi, un article científic, no, etcètera, sembla que sigui el coneixement, no? I que sigui objectiu i que sigui totalment aplicable a tot, doncs bueno, des dels feminismes, i la Donna Haraway va encunyar aquest terme al 90-91, una cosa així, parla de que totes estem posicionades. Estem posicionades en tant que cossos i en tant que, doncs, jo sóc una dona de 34 anys que viu a Barcelona amb unes característiques, amb un context. Aquesta idea per què és important per mi? Perquè crec que toca molt, molt de prop amb un tema que hem de treballar molt, que és el tema de les interseccionalitats, és a dir, la discriminació o les desigualtats, n'hi ha que són degudes a el sexe, és a dir, si naixem homes, naixem dones, se'ns atribueix unes característiques, etc. Però n'hi ha d'altres també, és a dir, hi ha estatus migratori, hi ha l'edat, hi ha el nivell socioeconòmic, hi ha una gran quantitat i és variable. El que vull dir amb això és que qualsevol anàlisi que fem és parcial. No passa res, però està molt bé reconèixer-ho perquè així d'alguna manera estem obrint la porta a que es complementi des d'altres llocs, no? Que tothom estigui representada aquí. Hem fet un esforç per tenir en compte persones amb situacions que no són les normatives, però moltes vegades ens deixem coses fora, no? Per tant, és important socialitzar aquests coneixements i, entre totes, no, anar-los construint perquè no ens deixem res fora. Llavors, a mi, dir això com que em deixa més tranquil·la, perquè a partir d'aquí... no entrarem aquí molt, perquè això és una mica el que veu treballar amb la Sandra i el que ha repassat ara l'Ari, sí que és genial, però sí que totes aquestes idees de les que vau parlar l'altre dia són les que hem tingut en compte a l'hora de fer aquesta anàlisi. A mi m'agrada molt aquesta foto perquè és com molt clara, no? La indústria funciona, no? I quan surten de la indústria hi ha tot un procés aquí, que generalment és invisible, no? Que permet que es pugui tornar a l'àmbit productiu, no? Diguéssim, la fàbrica seria aquest àmbit productiu del que parlava la Sandra, i això que passa aquí és tot allò invisibilitzat, no? De l'àmbit més reproductiu i del treball de cura. La idea és revertir una mica aquesta dinàmica, no? Visibilitzar, posar en valor, això és una mica el que hem intentat. Aquesta separació del treball productiu i reproductiu del que us va parlar la Sandra, per les que no hi éreu, és aquesta idea de el que té valor social, el subjecte de drets, és aquell que treballa, i entenem treball com empleo, és a dir, treballa remuneradament, i tot l'altre són cosetes, que no acabem de tenir molt ubicades socialment, de qui les fa, quant temps triga, què genera, no? Queda un altre plànol que no sabem molt bé en què està. Partim de la idea també de la reformulació de conceptes d'economia i de treball, és a dir, economia és tot allò que serveixi per a sostenir la societat, per tant, no és només allò remunerat, no? Aquí entren tota una sèrie d'altres qüestions, i el treball també, o sigui, el treball no entès com a treball remunerat només. Això és evidentment és un debat, ho hem de construir què és i què no és treball, però una mica aquesta és la idea. Valoritzar el temps, que també és una idea que vau treballar l'altre dia, és a dir, té valor, tot i que no hagi de ser necessàriament un valor monetari, el temps que dediquem a les activitats que fem durant el dia tenen un valor i s'han de posar en valor també a nivell de política pública municipal, és molt important. Bueno, el 41% del PIB, aquest que deies tu també, no? És a dir, si ens hem de posar a mesurar-ho en els termes de l'economia tradicional, doncs numerem-ho, no? Té un pes molt important, és un 41% del producte interior brut, no? Seria, si es mesurés, no? I si es posés en valor. També el tema de la corresponsabilització de la cura, del treball de cura. Vau parlar l'altre dia una mica de que històricament havia estat relegat a les dones, i dic relegat en aquest sentit d'amagat, no? Que queda ja com en aquest espai gris que dèiem, que no sabem molt bé què passa aquí, i la idea és caminar cap a una societat on tots i totes siguem responsables del sosteniment de la vida. I tots i totes implica homes, implica dones, implica institucions, implica els organismes, els actors socials que conformen una societat, no? Llavors, en aquest cas particular, parlarem d'una institució. Llavors, l'enfoc és aquest. Com podem apropar-nos a que des de l'Ajuntament ens puguem començar a corresponsabilitzar més de tot això?
Hi ha subpreguntes, que aviso que no tinc respostes absolutes per elles, eh? Però una mica d'on partim, no? De quines qüestions s'han mogut, no? En tot això i en tot el debat de l'economia feminista, no només quan l'apliques a fiscalitat. Com fem això, llavors, això que diem de valoritzar el treball reproductiu? Com? Com el comencem a valoritzar? El paguem? Diem, ostres, no ens acaba de fer el pes, o sí, o el que sigui, a posicions aquí. Què fem? Donem les gràcies? O sigui, és a dir, com fem aquest exercici? No? Intentar aterrar això, com comencem a visibilitzar-lo, a canviar una mica aquesta concepció social que té. No? És un dels grans interrogants que hem tingut constantment i que tenim, però hem treballat amb aquesta qüestió al cap. Com podem utilitzar, efectivament, la política pública per disminuir aquestes desigualtats de gènere que sabem que estan a la nostra societat? Les hem mesurat, les hem explicat, les seguim reivindicant. Com una de les eines possibles és la política pública, és a dir, hi ha diferents nivells d'acció. Avui mirarem aquest. Com ho fem? Com incorporem la mirada feminista, també, a mesures concretes? Perquè, al final, quan la Sandra us parlava del donar-li la volta al triangle, això és canviar-ho tot, no? Com ho fem des d'una municipalitat, això, no? Perquè són complexitats que hi ha en tot aquest debat. Jo crec que hi ha qüestions que, això, que no estan resoltes, que potser unes opinem unes coses i altres, és bo això, però ho hem d'anar pensant, totes aquestes coses. I sobretot, a mi el que m'agradaria que sortíssim amb la idea avui d'aquí és dir, la fiscalitat municipal sí que té un efecte directe en la meva vida, no? Llavors, quin efecte té i quin és aquest efecte o aquest possible efecte diferenciat que té en les vides de les dones, en les vides dels homes, no? Què està passant aquí? Una mica són les premisses amb les que ens hem mogut. Vaig bé fins ara? Sí? Bé. Una mica per contextualitzar-vos, això és un encàrrec de la Direcció de Transversalitat des de l'Ajuntament de Barcelona, que està intentant que tots aquests eixos de treball des del feminisme estiguin com imbrincats a tots els departaments de l'Ajuntament. És explicat molt ràpidament, és una mica la intenció d'aquesta direcció. Ho fem a través d'una cooperativa que treballa amb temes d'economia crítica que es diu Econa, i el primer que fem és començar a buscar experiències anteriors per dir, bé, anem a veure què han fet altres companyes, com s'ha abordat el tema. I a diferència del tema de pressupostos públics, que home, no és que estigui ja resolt, però sí que hi ha més treball, hi ha algunes referències que podíem trobar d'altres llocs, en fiscalitat municipal particularment trobem poquíssim a nivell estatal. Tan poquíssim com que trobem a Abadiño, que és un poble de Vizcaya petitet. Unes companyes fa 6 anys van fer aquesta primera aproximació també, això. És tot el que hem trobat i hem buscat. Això és el que tenim. Per tant, bueno, estem en un moment molt inicial d'aquest procés de treball, però crec que és bo que aprofitem aquesta oportunitat per fer-ho, perquè és molt important, perquè al final ara veurem com la fiscalitat és una eina de redistribució de la riquesa. Per tant, ens interessa veure què està passant aquí dins, no? Sí que s'ha fet alguna cosa en fiscalitat, però no a nivell, clar, les competències municipals, també veurem això, en l'IVA, l'impacte de l'IVA, no? L'impacte diferenciat, també en l'impost rosa, no sé si us sona allò de l'impost rosa? És com, per explicar-ho molt breument, com que la cotxilla d'afeitar de color blau és més barata que la rosa, literalment. Vull dir, això sembla que m'ho inventi jo, però és real. Perquè és més per a tu cutis o jo què sé. No? I li diuen l'impuesto rosa, no? Ho explico així molt casolanament, però s'entén. No? És a dir, i li diuen l'impuesto rosa. S'ha fet alguna anàlisi sobre aquestes coses també? Doncs això que fan, no? del jabón para hombres, que dius, home, serà jabón, no? Vull dir, bueno, doncs una mica totes aquestes coses també s'analitzen, però a nivell de fiscalitat municipal, molt poqueta cosa. Llavors ens trobem amb un camp allò a obrir, no?, d'alguna manera. Premisses prèvies, que si no esteu d'acord també les podem debatre, però de les que nosaltres partim en el treball, una molt clara i que crec que ens queda també feina d'anar explicant això, és que les polítiques públiques no són neutrals al gènere, és a dir, és molt temptador, i per treure-ho de la política municipal també passa, doncs, en cooperació, que quan fas temes de gestió de l'aigua, països on no hi ha accés a l'aigua, et diuen, però què tiene que ver el agua con los hombres y las mujeres, no? Pues moltíssim, no? Té moltíssim a veure. Amb la fiscalitat podem tenir la mateixa tentació, que tindrà a veure la regulació de l'impost amb l'impacte, no? Cap política pública
és neutral, el gènere. Perquè la paraula aquesta neutral és una mica trampa. Perquè quan entenem neutralitat, d'alguna manera, i aquí és on podem discrepar, entenem normalitat, lo normal. I quan entenem normalitat, estem parlant de normativitat, no? De lo que està vinculat a un poder. Des d'on tradicionalment, històricament, des d'on s'ha generat la política pública, és una política pública androcèntrica, no? El poder ha estat molt concentrat durant molts anys en mans dels homes, a més, etnocèntrica, és a dir, nosaltres estem molt situades aquí i bueno, és normal que ho estiguem, és el nostre entorn, però ens oblidem moltes vegades del que deia al principi, no? D'altres realitats i de que quedin també representades. A més, és adultocèntrica, és a dir, podríem parlar molt d'això, però en tot cas, lo neutral, vigilem, no? Perquè tot té un impacte de gènere perquè partim d'una base de desigualtat de gènere, no perquè la política pública es faci amb cap intencionalitat pensada de dir com podem seguir, no és això la dinàmica. Partim d'una dinàmica desigual, si no la tenim en compte en el disseny de la política pública el que farem és seguir sostenint-la, no? L'hem de visibilitzar quan estem pensant en la política pública per intentar que ajudi a revertir encara que sigui una miqueta aquesta dinàmica, aquesta estructura patriarcal, no? En la que vivim, posem-li nom, no? Després també dir que la política fiscal, això que dèiem abans, no? És una eina de distribució de la riquesa, hauria de ser una eina de distribució de la riquesa. És a dir, es tracta en principi de que es recullin diners i no tothom ha de pagar el mateix, no? És a dir, qui ha de pagar més, com ho fem, això, no? La idea és que tant les inversions, és a dir, els pressupostos, com la recaudació, serveixin per redistribuir pel bé comú, no? Aquest del que parlem, és a dir, perquè totes estiguem en una situació amb els drets coberts i etcètera. Per tant, és una eina de transformació social, la política fiscal. Pot ser una eina de transformació social, no? Si li volem donar aquesta mirada. Bueno, aquí també dic que hem tingut en compte, doncs, quan dic aquí eixos feministes d'anàlisi, el que vull dir és que coses com la divisió sexual del treball, com el treball de cures, que vau estar parlant l'altre dia, com les violències masclistes, són eixos, pilars fonamentals del feminisme, estan constantment en qüestió en tot el que hem revisat, no? D'alguna manera, la mirada que li hem fet és des d'aquí. L'anàlisi és una barreja quanti-quali, és a dir, hi ha números però hi ha molt qualitatiu, per dos motius. Un, perquè pensem que els anàlisis qualitatius també tenen un valor i tenen un coneixement i aporten molt, i també perquè hem trobat molt poques dades disponibles, parlarem d'això també durant el procés, dades desagregades per sexe, vull dir, que ens permetin mesurar alguns impactes que sospitem que poden estar per dades generals que tenim. Per exemple, sabem que hi ha un fenomen de feminització de la pobresa a la ciutat de Barcelona, però no podem mesurar-ho específicament amb l'impacte d'un tribut perquè no hem fet aquesta divisió. No sabem quantes dones i quants homes, per tant, ja no tenim la informació. Llavors estem una mica limitades amb això. Serà una de les recomanacions clares d'aquest informe, no? Articular un sistema que ens permeti tenir aquesta informació per començar a posar-li números. I ja està. Bueno, finalment, la pregunta que ens fem tota l'estona és com es distribueix la càrrega fiscal i quin tipus de relacions de gènere genera això. Ara veurem què significa, a poc a poc. El que hem fet és agafar diferents figures tributàries i preus públics i fer-los com aquests tres passos, no? Explicar una mica què és aquesta figura, no? Què és l'IBI, què és l'impost de vehicles, què és... Després, analitzar el possible impacte de gènere que tingui, no tant, pel que deia abans, no tant l'impacte mesurat actual, sinó el que intuïm. Com ho fem, això? Doncs, per exemple, si és un impost de vehicles o d'estacionament que està vinculat amb la mobilitat, doncs fem un marc general de com la mobilitat és diferent en homes i en dones, com, i aquí hi ha estudis molt desenvolupats ja d'això, no és que els fem nosaltres, sinó que bevem d'aquests estudis ja realitzats per enmarcar una mica la situació, d'acord? I finalment, en cada punt, això, fem unes recomanacions per anar avançant en aquest camí. No entrarem en detall, però aquests són tots els que hem analitzat. Veureu que hi ha alguns... Bueno, doncs l'IBI té a veure amb l'habitatge. Hi ha un parell que tenen a veure amb mobilitat. Hi ha un altre parell, l'espai públic, perdona, un parell més de cures, pròpiament, és a dir, del treball directe de persones amb major grau de dependència,
qui l'està fent, i una altra, d'hàbits esportius o temps d'oci, perquè els usos del temps d'oci també sabem que no són els mateixos. És a dir, no, el temps que utilitzem les dones i els homes en relaxar-nos o fer esport, o etc., no són iguals tampoc a la ciutat de Barcelona. Per tant, aquests són els eixos que hem analitzat. Clar, de cadascun d'aquests es podria parlar molt, però jo crec que és interessant agafar-ne un i com allò rascar, no? Veure què surt. I hem triat l'IBI. Una mica els criteris, també això vull que ho sabeu, perquè n'hi ha molts més, impostos, taxes i preus públics que no estan analitzats. Una mica el criteri ha estat combinat. Per una banda, aquells impostos que a nivell de l'economia, diguéssim, tradicional, tenen més impacte, això vol dir, per exemple, l'IBI és el que més recauda de tot l'Ajuntament, per tant, té un pes important. En si mateix, a més, des de la mirada feminista és molt important, perquè parlem d'habitatges, què passa dins les llars. Però, per altra banda, també hem tingut en compte l'impacte de gènere que sospitem que poden tenir. Per exemple, un preu d'una escola bressol. Sospitem que directament el preu d'una escola bressol pot tenir un impacte molt diferenciat en la vida de les dones i dels homes de la ciutat de Barcelona. Per això que parlàvem l'altre dia, perquè tradicionalment qui acaba tenint cura de la criatura si no entra a l'escola bressol segueix sent una dona. Per tant, és una mica la barreja d'aquests dos criteris, no? El que us comentava, el que ens hem trobat amb tot el procés a nivell de limitacions és aquesta manca de dades. Algunes, poso aquestes tres diferències perquè algunes no existeixen en tant que no s'han recollit mai, simplement és una cosa que no es recull estadísticament, no és una pregunta que s'hagi fet. Altres s'han recollit però no estan disponibles, per exemple, ho veurem en el cas de l'IBI, que sí que sabem la titularitat de l'immoble, per tant, sabem el nom de la persona, per tant, no? Sí que sabem, però quan vols explotar la dada, no sabem, o sigui, perdona, no s'ha fet en el programa informàtic, per dir-ho així molt planerament, no s'ha fet un clic que pugui dir quants són homes i quants són dones. Per tant, existeix la dada, no? Però no tenim... I després, quan sí que està explotada inclús, a vegades és difícil accedir a ella, doncs, per temes complexos, a més, no és fàcil de resoldre això, per temes de protecció de dades, per temes de també els múltiples organismes que conformen l'Ajuntament de Barcelona, és a dir, és un tema complex, però sí que val la pena seure i veure una mica com podríem accedir per tenir aquesta informació, no? I que deixin de ser anàlisis basats més en un context global i d'algunes coses que estan molt fonamentades, però comencem a poder mesurar-ho, no? Perquè també estem en una societat i tenim una manera de funcionar també que portem, diguéssim, ens han educat en aquest, que la dada és el que et dona la realitat, no? Els percentatges, el nombre, bueno, doncs aconseguir això també seria interessant en aquest sentit. I el que us deia, la sensació de dir estem començant, no? Sí, ens animem més a començar a repensar això plegades, no? Perquè és important. Us sona aquest cartell? L'heu vist? On l'heu vist? Al metro, no? I exacte, sabeu, a part de veure'l, sabeu de què va o...? Val, por ahí. Alguna altra...? Sí? Bueno, normal, no passa res. Però altres vegades havíeu vist algun anunci, algun lloc d'algun impost? No. Bueno, per fer-la sí, sí. Per pagar-lo sí. Sí, sí, sí. A Hacienda somos todas. Bé, aquesta és una de les... Ara entrarem en l'IBI, Aquesta és una de les bones pràctiques, jo crec que s'està fent. Començar a fer-ho accessible, és a dir, és un camí també que cal seguir treballant, però apropar això. Perquè això què vull dir? Els ajuts existents, hi ha ajuts, n'hi ha. I a vegades potser inclús hi ha algun que nosaltres podríem rebre, però els desconeixem, no? Hi ha hagut un... És com aquesta sensació d'haver de llegir el BOE, no? I dius, ostres, és que jo no sé el que vol dir això. I no sé el que és un sujeto passivo, no ho tinc clar. I no sé si jo soy un sujeto passivo o no. No? És aquest punt. Doncs, bueno, aquesta pràctica de començar a apropar-ho a la ciutadania, que, bueno, ens queda perquè ho hem vist, però tampoc tenim molt clar què és,
també us dic, jo ho sé perquè just va sortir quan estàvem fent això. Jo deia, mira, mira, està per tot arreu. I jo pensava que era jo que m'havia obsessionat amb l'Ivi, no? Perquè estava fent l'estudi, però... està bé aquest apropament, no? Començar a saber què vol dir això de l'IBI, l'he de pagar sencer o no, en quines circumstàncies, ja no per mi, per la gent al meu voltant, començar a socialitzar això. I què en sabeu de l'IBI? Que el paguem, això sabem. Bueno, el paguem si tenim una propietat. Quins ajuts coneixem que existeixin? Per qui? Tu has dit la... Com has dit? Rendes baixes, has dit, o alguna cosa així. Sí. Quins més que hi ha? Podríem potser ser una persona que pot demanar, ara veurem, un ajut, una bonificació, veurem què vol dir tot això, i tenim una mica de desconeixement, no? Ens queda aquesta cosa que dèiem, que lluny que ens queda tot això de l'IBI, o de l'IBI, dels impostos, de quin impacte té, i això és un impacte molt directe en la nostra vida, és a dir, sí que ens impacta directament si hem de pagar el 50% de l'IBI. Sí, jo diria que quan les dones no l'han de pagar, s'espavilen per saber què fan. Molt probablement, mira. Seria una cosa molt mesurable, perquè si sapiguéssim a qui es donen les bonificacions, podríem respondre coses així. Però són, bueno, intuïcions que podem... El grau de necessitat també et fa espavilar, Clar, però aquí ja està bé que diguis això, perquè són coses que també aniran sortint. Aquí hem de tenir en compte moltes coses, no? També dir, bueno, i per tothom és accessible, això està en tots els idiomes, si tinc limitació de mobilitat, m'arriba aquesta informació, no m'arriba, estem demanant un nivell educatiu X, són coses que ens hem preguntat, no? L'accessibilitat també de tot això, és un tema important, no? Hi ha un primer pas, jo crec que molt interessant, que és donar a conèixer això, i mentre ho donem a conèixer hem de revisar-nos molt també que ho estiguem fent realment pensant en tothom, això que dèiem al principi, no? Que no estiguem pensant només en un tipus de ciutadà o ciutadana i ja està, no? Que ens pot... No. Però ha d'haver-hi també una voluntat de conèixer, Sí, jo crec que sí, però bueno, és una reciprocitat, és una corresponsabilització també, sí. Jo m'he trobat amb cada cosa... Sí, però no totes tenim... Sí, està clar, però no totes tenim la mateixa facilitat per accedir. Això estarem d'acord. No totes tenim la mateixa facilitat per accedir a la informació. I això, bueno, perquè som diverses, també hi haurà. Som... N'hi ha de tot. Ja ho has dit. Val, sense entrar molt en detall farragós, no? Però sí que saber què és l'IBI, no? Per tenir una mica... Què és això? Doncs és, bueno, el que dèiem, no? Dels criteris de selecció, és el principal impost a nivell municipal, perquè un 22% dels ingressos tributaris, que això vol dir els ingressos de taxes i impostos, o sigui, els que estan regulats dins d'una ordenança fiscal, no? Són de l'IBI. Per tant, és l'impost fort que té dintre de les competències municipals és l'IBI. És un impost real i directe. Real vol dir que, com dèieu vosaltres abans, es grava a partir de... Bueno, grava, anem a parlar això en què ens entenem. Es valora a partir de les característiques d'un objecte, en aquest cas la llar, no? És a dir, les característiques del pis, de la casa, del que sigui. I directa en tant en què recau sobre una persona, física o jurídica. Això és el que vol dir real i directe. Val. Quan estem mirant les característiques d'un pis, està bé saber-les, però no estem mirant, i això ho veurem també una mica més en detall, les característiques de qui habita aquest pis. Val? I això és una de les idees força que veureu que parlarem durant tot el tema de l'IBI. És a dir, evidentment els metres quadrats ens donen informació, també la zona ens dona informació, però hi ha molta més informació que no tenim amb això. I aquesta és amb la informació amb la que treballem. No només, perquè ara veurem que les bonificacions i les subvencions el que fan és introduir nous elements, però així com a definició, l'IBI és així. Bueno, és un proporcional i no progressiu. Quan diem no progressiu vol dir això, precisament. O sigui, no depèn del teu nivell de renda, que paguis més o menys IBI, sinó depèn dels metres quadrats. No? Per dir-ho molt, simplifico molt, i permeteu-me que ho expliqui d'aquesta manera. Cosa important a tenir en compte, quin és el marge d'actuació que té realment l'Ajuntament, no? Moltes d'aquestes normatives i ordenances estan molt regulades a nivell d'autonomia i estatal. Per tant, quan tu vols començar a tocar coses, et trobes amb moltes lleis que... et diuen, no, això no és competència teva, no? Per tant, enteneu que tot això que explicarem avui no és que creiem que és tot el que es pot fer amb els impostos, sinó dins dels marges que té l'Ajuntament
què podem fer, no? I també us adelanto que són limitats. I això també és una mancança, és a dir, també hem d'instar altres organismes, segurament, no? A veure què fem amb això, perquè és important, això és una opinió clara, però és important que l'administració propera a la ciutadania pugui regular algunes coses que tenen un impacte molt directe en les vides quotidianes. D'acord, llavors, això, aquestes són les característiques molt generals del que és l'IBI. Què fem, llavors? Bueno, doncs posem bonificacions i subvencions per corregir aquesta limitació de l'IBI. Com que l'IBI és molt allò, no?, tancadet, anem a veure com ho regulem. Llavors, existeixen moltes bonificacions que no he volgut posar aquí per no inflar-nos el cap, però quina és la diferència? Pues a nivell de vida quotidiana cap, perquè el que vol dir és que et redueixen el preu. Però a nivell d'organització el que vol dir és que la bonificació està posada dins de l'ordenança, forma part de l'ordenança, i les subvencions no. Les subvencions són mesures paral·leles que es detecta que hi ha alguna desigualtat que no s'ha tingut en compte i es fa un ajut, no? Es fa un ajut per persones amb dificultat d'accedir a la vivenda. Ara veurem, no?, quina mena d'ajuts hi ha. L'Ajuntament de Barcelona ja està fent, com vèiem amb la diapositiva anterior, campanyes per regular això, per començar a compensar això. Perquè us feu una idea, però molt genèricament, el que són les bonificacions, temes que es treballen. Pues, es bonifica obligatòriament els habitatges de protecció oficial. Es fa un recàrrec, en principi, en habitatges desocupats, alguns us dic, només. Hi ha una bonificació optativa que els ajuntaments poden o no fer a les famílies nombroses, hi ha diversos, però hi ha també una altra per si t'has instal·lat plaques d'aprofitament solar, que no sé ara com està aquest tema, la veritat, però bueno, en tot cas, hi ha unes certes bonificacions que es poden fer o recàrrecs, no?, que estan dins de la pròpia ordenança. Fora de l'ordenança i a moda de subvenció, ara mateix tenim ajudes a famílies monoparentals. Doncs una de les bonificacions que fa l'Ajuntament, de les subvencions, perdoneu, que fa l'Ajuntament de Barcelona, hem dit famílies monoparentals, hem dit també, la paraula monoparental inclou monomarentals i monopaternals, això vull dir-ho, perquè a mi m'agrada dir normalment monomarentals, perquè sí que tenia la preconcepció de que monoparental a mi em sonava a padre. I sembla ser que ve de parto, bueno, hi ha tot un tema aquí, però la qüestió és, sí, o sigui, hi ha tot un tema aquí, que aquí ja tinc un peu de pàgina que si algú té més interès us puc explicar, però en tot cas utilitzo això, a mi m'agrada utilitzar també, a l'informe utilitzem aquesta paraula, que és la que diguéssim s'està utilitzant, però a mi m'agrada dir monomarentals, perquè sabem que la proporció és molt, molt més elevada, és pràcticament la totalitat d'aquestes famílies, no totes, però és molt elevada. Per tant, bueno, volia fer aquest moment de cunya. Les famílies monoparentals, hem dit, les persones vídues també sabem que són en la seva majoria dones de la ciutat de Barcelona, no? Per tant, també és una subvenció que té un impacte de gènere, no? De gènere, clarament. El primer sí, monomarental, no? Això ho diem així ara, com allò, analitzant la primera intuïció que podem tenir, no? L'IBI a famílies amb pocs recursos, l'ajut a empreses generadores d'ocupació estable, bueno, aquests són els que existeixen, val? Per tant, ja n'hi ha algunes d'aquestes ajudes que estan mirant tot això de l'economia feminista d'alguna manera. És a dir, ja estan posant el valor, per exemple, una família monomarental té un treball de cura i una sobrecàrrega molt gran, no? O una dona vídua, parlava amb la Sandra l'altre dia, de que no hem sigut, diguéssim, subjectes, no, la cotització, que em diu, em surt en castellà perquè em diu la meva abuela, perquè sempre que li dic alguna feina nova em diu, però cotizes, nena? Sí, clar, sí, però és normal, t'ho juro, jo li puc dir qualsevol cosa, però em diu, però tu cotizes, nena? Jo dic, sí. I ella diu, vale, no? Però és això, doncs, bueno, i ho diu per algú, ho diu per algú, no? Llavors... Ho diu preocupada per mi, perquè ella diu, cuidado, que a mi tu abuela me ha dejado bien, pero tú contigo, ¿qué hacemos? No? Llavors, és aquests nervis, no?, que li haven... Tu cotizes, nena. Llavors, ve per aquí una mica, aquesta és la idea. Llavors, ja s'estan fent algunes de les mesures que estan posant això en valor. Això també és important dir-ho, perquè també no entrem en el... és molt difícil transformar tot això, però bueno, anem de camí, no? Estamos en ello, queda molt a millorar, també cal dir-ho.
Per tant, hem dit, què sabem de l'IBI? Quan analitzem un IBI, quan dissenyem, ara ens posem en el lloc dels que dissenyen la política fiscal o les ordenances municipals fiscals i diuen, val, jo vull saber això, el valor cadastral i d'aquí és la titularitat de l'immoble, no? Aquesta és la informació que jo vull tenir per valorar, que és el que després venen aquestes coses que hem dit de bonificacions. Però d'entrada jo és això el que vull saber. Això és el que sabem, només sabem això. Ara veurem tot el que no sabem i des de l'economia feminista volem saber, perquè volem veure què està passant aquí. Inclús el que sabem ho sabem a mitges, per el que us comentava abans, és a dir, tot i que sí que sabem de qui és la titularitat de l'immoble, no hem tingut cap, o no hem sabut nosaltres encara trobar la manera, probablement estigui dins del marc d'aquest estudi, és a dir, això seguirem treballant-ho, no? Diguéssim, és el que instem a l'Ajuntament també, però saber quina proporció dels propietaris són homes i són dones, és a dir, això és una dada clara de distribució de la riquesa. Això ens agradaria molt saber-ho, això ens donaria molta informació. Això el registre de la propietat, no? Bueno, sí, és una cosa molt complexa, eh? Vull dir, el tema de les dades, no, així d'entrada, així fàcil, que és el que jo pensava, innocentment, no. Que segurament és possible explotar això, i aquesta és la feina que veure, sí, que no està explotat d'entrada, d'acord? Però aquesta informació hi és. Per això, de recordes abans quan dèiem, hi ha informació que existeix però que no la tenim encara per la mà? No, ho hem buscat, però bueno, està aquesta informació i segurament l'aconseguirem, està molt bé que comencem a mirar aquestes coses perquè... Sí, no, evidentment, però el que vull dir és que tampoc... Per què no hi és aquesta informació? I insisteixo, no és un tema de maldat, és un tema d'estructura, no? Vivim en una estructura on això... Exacte. Quina importància... Això no ho hem volgut, no ho hem mirat abans perquè no hem vist la necessitat de mirar-ho. Per a què? Llavors ara comencem a dir, i creiem que sí que és important mirar-ho, eh? I creiem que també és important mirar això, aquest és el procés, val? És a dir, que no ens ho prenguem tampoc com... És que no ens ho volen dir, no ens hi hem fixat, llavors ara fem això de les gafes liles, no? I diem, ei, ens hi volem fixar en això, volem saber-ho, ens donarà informació, ens ajudarà. Sí, ara anem a l'altre. Què no sabem i què ens agradaria saber, com a mínim, de l'IBI, no? Ara us explico per què aquesta foto aquí, al final d'aquesta això. És molt important, i no tenim aquesta informació, tenir informació individualitzada de cada una de les persones que composa la unitat de convivència. És a dir, sou 5, sou 4, sou 1, com esteu? Quin nivell de renda teniu? Hi ha alguna diversitat funcional? Quin grau de dependència? Digues. No, però això pressuposant que la gent que viu a la casa sigui la propietària. Sí, en el cas de l'IBI, perdona, sí. Sí, clar, quan estic parlant de l'IBI, d'alguna manera sí, estic dient que hi ha alguna de les persones... Clar, però això és molt interessant, això que dius, perquè... I quina és la propietària? No són les 5, sempre. A vegades són... No? És una, dos... És a dir, sí que parlem en règim de tinença, diguem, de propietat, però això és el que jo vull saber. Qui d'aquests 5? Comencem a mirar què passa aquí dins, no? Bueno, quina és la titularitat? Bueno, ja no només la titularitat, quins ingressos té cadascú, o sigui, qui té accés i control dels recursos dins d'aquesta llar? El que dèiem, quins nivells d'autonomia, dependència tenen les diferents persones que composen aquesta unitat de convivència, no? Aquí també una cunya. Ja s'utilitza el terme unitat de convivència, en comptes de família. És important això també, no? Ho dic perquè a vegades, per la inèrcia aquesta normativa i perquè ens hem criat en un context, quan pensem en família, molt immediatament ens surt aquella imatge del matrimoni heterosexual con el niño y la niña, no? I no, bueno, perquè sí, perquè és com s'ha interpretat sempre el que és una família, no? Sabem que això no és, evidentment, és una realitat existent, però no és l'única realitat existent, i més amb el context de crisi i amb el context de canvi, és a dir, hi ha diferents unitats familiars que poden compartir un mateix espai, hi ha famílies monomarentals, no vol dir que no existeixin les famílies, ni ningú es vulgui carregar la família, com a vegades hi ha una petita acusació en aquest sentit, sinó que volem ampliar aquesta mirada. És a dir, no es tracta de carregar-se ningú, es tracta de no enfocar-nos només en un tipus de vida. És molt complex el tema d'accés a dades. De fet, tenim un capítol sencer, que seria com una altra formació sencera, sobre el tema de l'accés a les dades i la disponibilitat. Hi ha algunes, però, per exemple, una que no n'hi ha i ens agradaria saber, i veurem després, és els usos del temps dins de les diferents persones d'aquesta llar. És a dir, quan sapiguem
quin nivell de dependència, autonomia tenen les diferents persones d'aquesta llar, la següent pregunta que ens hem de fer és si hi ha petita infància o si hi ha gent que en aquest moment està en una situació doncs, de, que està lesionada, que té una malaltia o hi ha una persona gran. És a dir, que per quals X motiu totes en algun moment de la nostra vida som dependents, com a mínim al principi, i si tenim molta sort mai estem malaltes, però bueno, totes diguéssim, ens movem entre l'autonomia i la dependència. Qui està en aquesta situació i qui està utilitzant el seu temps, i això té molta connexió amb el que parlàvem amb la Sandra, el treball, qui està fent aquell treball de cura i reproductiu en aquella llar? Això no ho tindríem al padró. No? Ho podríem tenir? Sí, hi ha enquestes d'usos del temps, que crec que també en veu parlar, són molt importants en aquest cas, és a dir, podríem tota aquesta informació tenir-la, però en tot cas és molt interessant mirar dins de la llar. Bueno, aquí posava una dada, no? Una entre tantes. Hi ha el Pla per la Justícia de Gènere, que és de 2016-2020 de l'Ajuntament, és xulo perquè té moltes dades d'aquestes, no? I una de les que es queden molt clares és que, tot i que també hi ha a vegades aquest discurs de no, però ara hi ha igualtat, no? I ara hi ha ajuda a casa i de més, bueno, continua havent una bretxa important en les hores que dediquem les dones i els homes en el treball reproductiu i de cura, no? En dones que dediquin més de 40 hores setmanals, és a dir, estem parlant d'una jornada completa, absoluta. A la cura hi ha, hi ha 10 punts de diferència entre homes i dones, és a dir, estem encara, hi ha feina a fer, no? És una de les moltes que es podrien posar de dades, us podeu mirar l'informe que és prou interessant. En tot cas, aquí què estem dient? Volem posar la lupa a dins de la llar. Qui viu, què està passant i quines relacions de poder existeixen allà dins? Val, potser no m'he explicat clarament, no parlo d'entrar físicament al domicili. Parlo d'entrar a través d'estadístiques, no, perquè potser he donat aquesta sensació. Perdoneu. No, no, perdona. Disculpa, parlava en termes analítics, és a dir... Exacte, perdona. Ha estat... Clar, jo parlo entrar en termes analítics, és a dir, posar la mirada dins la llar. No? És a dir, no quedar-nos només amb els metres quadrats, sinó mirar una mica més què està passant a dins. Com, dèiem, doncs a través d'això, de recollida de dades i tal, no d'entrar. No parlava d'això. Però bueno, llavors, per què aquesta foto aquí? Perquè històricament els moviments feministes han dit lo personal es político. És a dir, tot allò que es queda relegat a l'espai privat, aquí no m'hi fico perquè, escolta, els draps bruts millor es netegen a casa, ja sabem després què són aquests draps bruts, no? I quines dinàmiques generen, tot això. Això no és res nou que estiguem dient nosaltres, no? Ho estem aplicant a l'IBI, no? D'alguna manera, que és una mica curiosa, no? Però el que estem dient és, sí que és polític el que està passant. Aquestes dinàmiques de poder que intuïm que es poden estar donant dins les llars, que intuïm que pot haver una distribució no del tot justa dels recursos de la llar, de les càrregues de feina de treball no remunerat dins de la llar, això que intuïm que està succeint perquè tenim informació genèrica de què està succeint, no perquè nosaltres tinguem una conspiranoia feminista, no? Sinó perquè sabem què està passant, podem mesurar-ho més en concret, però sí, no entrar a les llars, però analíticament buscar dades molt més concretes. Què passa? Si no ens ho preguntem mai, mai rebrem aquesta informació, per tant mai podrem transformar l'IBI, perquè això ens podria ajudar en un moment donat de dir... Doncs, i com ja ha ajudat a l'Ajuntament a dir, es detecto que les famílies monoparentals els hem de donar una bonificació perquè la càrrega fiscal no ha de ser tanta, perquè hi ha molta càrrega d'una altra mena i fiscalment podem ajudar a compensar això. M'explico aquí? Doncs veure més situacions. També hem intuït que les persones vídues probablement estan... Doncs segurament, si podem fer un estudi d'aquest tipus, podem veure altres situacions que es podrien trobar interessants i realment tindríem, el que deia la Sandra, una radiografia de si estem plantejant polítiques públiques que realment s'ajusten a la realitat, no? A les necessitats que tenim en la població, que som diverses. Un tema interessant del què preguntem, no? Això doncs és un tema de, no entraré en data, però són indicadors de gènere i de més que es diuen... O sigui, la idea és quines preguntes ens estem fent. És a dir, no? Què li estem preguntant de manera abstracta? El tribut. És a dir, què ens està interessant? I, no? Què volem que l'IBI cobreixi o no cobreixi? Doncs aquí us poso un exemple, se m'ha mogut una mica la gràfica i no cal que la veieu molt, però és un exemple de buscant informació de la titularitat de l'immoble, justament, de si hi havia diferències entre la titularitat d'homes i de dones. No vam trobar allò, però vam trobar això de l'IDESCAT, i sembla bastant
Bueno, sense veure molt bé què posa, els homes són els blaus i les dones, clar, no cal que ho digui, no? Que la sensació és que està bastant compensat, no? En aquesta gràfica, si no veiem... I nosaltres així d'entrada vam dir, ostres, que curiós, no? I tens aquesta sospita primària, no? De rascar una mica i dir, què és el que s'ha preguntat exactament, no? I aquí s'ha preguntat a homes i dones quin és el règim de tinença del lloc on viu. Això què vol dir? Si és una casa de propietat, o si està en lloguer, o tal, però no si és teva, sinó si és de propietat, no? Doncs, bueno, doncs hi ha aquesta quantitat d'homes i de dones que viuen a cases, doncs, alguns que ja l'han pagat, d'altres encara estan pagant la hipoteca, de lloguer... Clar, la pregunta que ens volem fer és aquesta, exactament, per veure l'impacte de gènere. Bueno, és interessant fer-la, no dic que no, però el que volem saber és de qui és la titularitat. Qui té el recurs, no? Qui controla aquest recurs? I això no ho hem trobat, en canvi, no? Amb això no estic dient que això no pugui donar molta informació per altres coses, el que dic és que hem de plantejar-nos molt què preguntem, no? Què és el que volem saber? Quines són les preguntes clau? I en això ens basem en coneixements de molts anys de treball del feminisme, també, no? I si històricament els recursos han estat repartits de manera desigual, bueno, podem tenir una hipòtesi inicial de que això es pot estar donant o no, no? Està bé veure-ho, si s'està donant o no. En tot cas, i això ja ho hem dit, bàsicament, tenim en compte que les realitats dins de cada llar varien, és a dir, molt més enllà del valor cadastral d'un immoble, dins de cada llar hi ha diferents situacions, tendir a aquesta observació més propera de les llars, què està passant cap a dins. Analitzar les dades individualment, aquí no ho he parlat molt, però suposo que heu sentit de parlar de la renda, o sigui, la unitat de renda de la llar. És a dir, s'analitza com un total. Aquesta llar té una renda de tant. I què? No? I d'aquí, d'on surt? Llavors, aquestes unitats familiars de mesura per temes econòmics ens invisibilitzen molt, també. D'acord? Per tant, per això és el que dèiem abans, de tenir la informació individualitzada de cadascuna de les persones que composa aquesta llar. Sí, em seguiu? Per aquí? No ens ajuda molt parlar de rendes familiars perquè ens manca aquesta informació que dèiem, d'acord? Llavors es tractaria una mica d'anar cap a aquest anàlisi més de... Per què? Perquè visibilitzarà les possibles relacions de poder que es donin dins d'aquella llar, d'acord? És molt interessant i de fet seria una altra cosa que les companyes de Badiño que us comentava al principi van voler mirar també, van mirar el 10% d'habitatges amb el valor cadastral més elevat. I van dir, què passa? Sospitem que les concentrarà, els habitatges que valen molts diners, es concentraran en mans d'homes. Com era un poble, literalment ho van comptar, perquè es podia fer, no? I, bueno, sí que els va sortir que estava més en mans d'homes. Podria passar això, és a dir, la dada en si no ens donarà una conclusió ni una solució, no? Però ens ajudarà a fer una radiografia, no? L'haurem d'analitzar, haurem de debatre si això és perquè estem casades i perquè, si això és perquè han fet aquest truquito per pagar. En fi, hi ha moltes variables que poden distorsionar i això en som conscients, però precisament per això, quantes més dades tinguem per contrastar, més començarem a veure informacions que ara, diguéssim, estem lluny de saber, de tenir intenció de voler saber, no? Després ens trobaríem amb tot això, en el cas hipotètic de fer-ho, no? Però, bueno, ja, quan ens hi trobéssim ja faríem una altra pensada, no? De com ho seguim elaborant. És a dir, això que us deia al principi, estem molt començant, salut, molt començant, no? Amb aquest procés. Em surt automàtic, ni penso. Una altra cosa que dèiem que seria interessant és disposar de quanta gent ha demanat la bonificació, això ens donaria informació sobre l'accés. Això que deies tu, l'important és que la gent sàpiga quines ajudes té i com les pot aconseguir. Doncs si sapiguéssim quanta gent l'ha demanada i quanta gent l'ha aconseguida. Llavors això ens dona bastanta informació perquè podem comparar-la amb la base, diguéssim, d'estadística sociodemogràfica que tenim. Sabem que hi ha tantes vídues a Barcelona, no? Tantes han demanat la bonificació i tantes l'han rebut. No entrarem com en el cas de l'IBI, perquè ja es va fent tard i ja anirem, però sí que no volia marxar d'aquí sense parlar una mica, adéu, sense parlar una mica de les escoles bressol. Aviam, hem dit al principi de tot que havíem analitzat impostos, taxes i tributs. Ai, impostos, perdoneu, estic cansada. Impostos, taxes i preus públics, sí? Val, les escoles bressol estan dins del paquet preus públics, és diferent.
És a dir, això no entra dins d'una ordenança fiscal, això no és una... És diferent el funcionament. Un preu públic, explicat molt planerament, ve a ser un servei que s'ofereix i que té un preu, que està regulat per una quantitat de barems. Val? Seria un gran debat, també, no? O sigui, la idea de preu públic. No? No, no, és un oxímoron o no, o què? No? En tot cas, però existeix el concepte. Perquè, sí, bueno, és a dir, si és un servei públic, què és, que l'entenem, l'hem de pagar o no, aquí hi ha un debat complex, no? Que no vull entrar, però que sí que tinguem-lo en compte, perquè quan ens posem a parlar d'això hi ha un debat molt complex al mig d'això. Poso aquestes imatges perquè hi ha com, bueno, les retallades que hi ha, de les que ja vau parlar i que totes coneixem, van tenir un impacte important i parlàvem abans de corresponsabilització. De les administracions amb el treball de cura. No? La petita infància requereix una cura intensivíssima. No? Per tant, és un dels punts on la implicació de les administracions i de tots els actors socials, però de les administracions també, és molt important. No? Hi ha una sèrie de reivindicacions des de la gent de la plataforma 003. En tot cas, aquí només parlar d'algunes petites coses que hem dit, no són petites, mentida, són bastant ambicioses. És la carta als Reis, no? És una mica aquest informe, el que hem fet és això. Dir, això és el que estaria bé que es fes, no? D'aquí el que es pot fer i el que no, doncs, bueno, ja és feina de l'Ajuntament, veure què és viable i què no, no? Però sí que parlàvem, és un debat també complex, perquè, com sabeu, els feminismes també són diversos. I dins de... Quan comencem a parlar d'escoles bressol, estem parlant de criança. I quan ens posem a parlar de criança, surten diferents models i diferents maneres d'entendre el que és la criança. Val? Nosaltres entenem que el repte és que estiguin les diferents necessitats cobertes. És un repte, ho dic clarament. Però, diguéssim, encara que el primer que diem és l'accés universal, que ara veurem què vol dir, de l'escola bressol, no és l'única mesura. Val? Per què ho dic això? Perquè crec que una escola bressol és una de les opcions, però que l'Ajuntament no ha de limitar aquí la seva intervenció en el que és la cura de la petita infància. Hi ha altres maneres poder també d'incentivar, altres maneres de tenir cura. Potser hi ha gent que decideix, no, que no vol una escola bressol pels motius que sigui. És a dir, diversifiquem sempre. Veieu que sempre l'exercici és no ens mirem tots per un mateix barem. No? Complex el tema, Vull dir, quan ens vam posar en aquest punt era com uf, no? Si diem això, ens diran, bueno, no, una mica complex, les que porteu també vinculades al feminisme a temps sabeu que és un tema complicat, no? Que genera més a vegades, bueno, doncs desacords forts, per tant, hem intentat tenir una mirada, allò, no neutral, perquè hem dit que no ens agrada aquesta paraula, però sí incloent, no? Al màxim, segur que ens hem deixat algú, però ho hem intentat. Accés universal vull dir gratuït i per tothom que el vulgui. I clar, jo sé que això és molt lluny del que realment, i parlem una altra vegada, de la limitació de competències que té l'Ajuntament i del que regula el que fa l'Ajuntament, és a dir, moltes de les coses estan marcades per llei, no és que ho hagi decidit l'Ajuntament, per tant, el que és un preu públic, per exemple, està marcat i quins marges té, per tant, s'haurien de fer moviments... molt importants perquè pogués haver un accés universal, però nosaltres a la Carta al Rei sí que ho diem. Creiem que tota aquella... Digues. Sí, una pregunta. Sí, la competència per treure el preu? Mira, no m'atreveixo a contestar-te aquesta pregunta amb total allò fermesa. El que sí que sé és que el que defineix un preu públic és que hi ha competència de mercat i hi ha un preu públic que es posa però que té unes limitacions, és a dir, no pots rebaixar-lo, ho dic bé això, més o menys, no pots rebaixar-lo fins al punt de... Entenc llavors que és un altre moviment el que s'ha de fer, que és polític, que és dir això és públic igual que l'escola és pública, no? I sí que hi ha escoles privades. Per tant, no sé contestar-te en detall els passos exactes que s'haurien de fer, però home, possible deu ser, no fàcil, eh? No m'atreveixo a respondre, i per desconeixement, és a dir, jo crec que així no és una mesura que es pugui fer un dia així de dir ja està, gratis. Entenc que és políticament complex. La veritat és que desconec exactament quin seria el procediment, no conec tant l'interior de l'administració pública, diguéssim, no? Jo vull pensar que políticament tot és possible, però que no és una qüestió de que tinguin el marge superfàcil per dir, bueno, doncs ho traiem i ja està, no? Però no sé el detall. Bueno, informació que volem tenir, clarament.
quan una persona que ha volgut accedir a una escola, que la seva criatura accedís a una escola bressol, no ha pogut accedir, qui se'n fa càrrec? I amb quines implicacions? És a dir, qui està demanant les baixes, les reduccions de jornada, perdoneu, les reduccions de jornada, qui està deixant les feines, quantes hores de treball no remunerats estan, un altre cop usos del temps, no? És a dir, tota aquesta informació és molt important, perquè aquí podem mesurar directament l'impacte. És a dir, a mesura que jo no entro a una escola bressol, això té un impacte molt directe en la vida quotidiana, el que dèiem al principi, vida quotidiana. És a dir, quin és l'impacte d'algo així en la vida d'una persona quan té una criatura de petita infància? Enorme. Tot. Absolut, pràcticament, no? T'has de fer la coordinació aquesta que tothom fa, que sembla pràcticament malabarista, no? És la sensació, I, en aquest sentit d'incloure altres maneres, a fer un estudi ampliat de la necessitat de cura, és a dir, no acaba potser per una escola bressol, les polítiques públiques que es poden vincular a la cura de la petita infància, no? Vam trobar alguna experiència, per exemple, d'equipaments municipals esportius que feien una bonificació a famílies monomarentals i anaven gratis amb les seves criatures a tal hora. Dic una, un exemple. O, és a dir, la política pública de petita infància no és només l'escola bressol, és el que volem dir amb això. Hi ha altres mesures que es poden contemplar, no? I que s'ha de mirar àmpliament i mirant de tenir en compte a la persona que està rebent la cura, és a dir, a la criatura, però també a la persona que està fent aquesta feina, no? O a les persones que estan fent aquesta feina en el millor dels casos. No? Digues. En relació a això, al Japó hi ha una experiència de que fins i tot hi ha escoles bressol per criatures que estan malalts en un moment donat. Perquè a vegades la mare, però és que si està malalt, què passa? No? I llavors tindria sent els padrins, vull dir que també hi ha... Sí. Si el quiere estar malalt, s'ha constipat, no pot anar, hi ha un lloc on el cuiden. Clar. És diversificar les situacions amb les que ens podem trobar, no? És bàsicament el tema, que són moltes. Aquí també, no sé per què, i m'està fent molta ràbia. Ah, se m'ha saltat una, val. No? Bueno, doncs se m'ha anat una diapositiva, però avui no me'n recordo dels dos punts que hi havia, però d'un sí, perquè tenia ganes de dir-lo. Estan apareixent alternatives de cura, dèiem. Hi ha grups de criança, hi ha grups de lactància, hi ha el que es diu, ho diré malament, les mares... Gràcies, les mares de dia. Saps què em passa? Em surt sempre mares de lloguer i és fatal. Ho dic així i no és terrible, no? No ho sé, però bueno, perquè no conec en profunditat. Però, és a dir, i no només aquestes. Estan sorgint una sèrie d'iniciatives i de maneres de col·lectivitzar aquesta criança, de fer-la des d'un altre punt de vista. Tal. Per tant, no tot acaba a l'escola bressol, i això és el que... també es poden fer mesures potser des d'aquí, doncs facilitar espais, no? Som, probablement molt d'aquests moviments siguin autogestionats i vulguin mantenir-se així, això està bé, però bueno, observar també tot això, no oblidar-ho, no? Quan parlem de petita infància. I observar les àvies, també. Molt important, sí, perquè esteu treballant molt, les àvies. Bueno, estan treballant molt. T'he vist, pensava que et senties al·ludida per com m'has dit. No, per com ho ha dit, no és per la cara, no em fiquis en embolics. Bé, ja per tancar, ja que és tard i estem cansades, es fa necessària formació i sensibilització en tema d'economia feminista. Espais com aquests són molt xulos perquè podem pensar juntes i començar a parlar del tema. També dins de l'Ajuntament, perquè al final la persona que està fent el disseny de l'ordenança fiscal és un expert en fiscalitat, que probablement no hagi sentit a parlar de res tot això i, bueno, i no passa res, no? Per tant, hem d'apropar-nos també i fer formació en aquest sentit. I sempre de la mà d'aquesta sensibilització, no? Perquè no és només que hi hagi persones expertes, no? Sinó que una mica socialitzem això, no? aquest malestar o aquestes demandes, no? Aquestes desigualtats que hem localitzat. Dependentes, que són dependentes i no tenen recursos, quina cosa hem de fer? Perquè, clar, si les residències són cares i tot això, perquè, clar... Un dels... No tinc resposta total, tampoc, però... Que pensi, perquè, clar, hi ha els pisos tutelats, les persones dependents són dependents que valen... Un moment, que et responc, Sí, sí. Perquè l'altre dia vaig estar amb una... Com va parlar el senyor Josep Maria Montaner, i va dir que hi ha els pisos tutelats per majors de 65 anys i, bueno, diuen fins quan
fins que els, quan són dependents s'hi tenen que anar a la residència. Però bueno, penso, quan no tenen diners, què passen amb aquestes persones? Estic parlant de l'economia feminista dependent. Sí, té molt a veure, té molt a veure. Que és a la jornada. Exacte. Sí. Estic apuntada, eh? Però mira, a nivell fiscal hi ha el servei d'atenció domiciliari que té a veure amb això també, que és una de les coses que pot tenir un impacte, però bueno, no podem entrar. Però és un altre dels tributs que hem analitzat, però sí que està, aquesta mirada de dir, què passa amb això, no? Sí que la tenim. Tornar a dir lo de les dades que ja hem comentat, lo dels indicadors específics, i reconèixer que sí que hi ha un impacte diferenciat. Posar en valor el treball de cura, deixar ja d'invisibilitzar-lo. El tema de l'accessibilitat, aquí vaig ràpid perquè repassar el que ja hem anat parlant. Simplement és com dir grans conclusions importants. Llenguatge, llenguatge, llenguatge. Amb el tema d'economia, a més, és important, jo crec, que no només sigui un llenguatge no sexista, sinó que a més sigui un llenguatge accessible, que no faci por, que no sigui complex i pensem que no el podem entendre, que fa que l'economia sembli cosa d'experts i expertes, no? Perdre la por a l'economia perquè ens afecta, com hem vist, a la nostra vida quotidiana, no? Saber que és ben bé l'IBI, que és ben bé un tribut, no? Però per això s'ha de fer una pedagogia, no? I crec que això també és una de les coses molt... I l'efecte de l'administració. Bueno, és un repte, sí. Que és bastant intencional. És tot un debat, això, clar. Que s'entengui. Accessible no és una paraula molt accessible en si mateixa. El que passa és que les persones que treballem a l'administració ens entenem i pensem que el que ens té sap el mateix que nosaltres i que ens entén. S'ha d'explicar d'una manera entenedora, que pugui arribar a tothom i que sapiguem de què estem parlant i la gent sàpiga com arriba aquest ajut i li serveixi. No? Realment és la utilitat de tot això. Tota aquesta feinada es fa per això. Per tant, hem de ser doncs, molt, molt persistents en aquest tema. No? I en el tema d'economia, precisament, sembla que, no? que ens fa por. No? Jo la primera. No? Per tant, no, atrevim-nos també, no? Que és el que dic aquí també al final. Finalment, i per tancar, crec que... Hem de col·lectivitzar això, ho hem de passar per diferents experiències, per diferents situacions. Quanta més gent ho estigui mirant, més coses podrem incloure dins d'aquesta anàlisi, la intel·ligència col·lectiva, no?